Hola, som l'associació Nicòsia i aquest any estarem en el Barcelona Dibuixar. Dibuixant l'abraçada en el convent Sant Agustí. Som un dispositiu col·laboratiu i horitzontal que produïm salut comunitària i col·lectiva amb diferents propostes i eixos de treball. Una d'aquestes és la producció d'espais de creació. També altres, com la intervenció en mitjans de comunicació, la formació, l'assessorament, la sensibilització, les cures mútues, sempre amb una atenció cap al vincle, cap a la singularitat, cap a la complicitat, la proximitat, i això és una característica singular de tot el que fem. Entonces, a partir de esto, ¿no? De la importancia, de la singularidad de nuestro colectivo, que es este encuentro que da cuerpo, ¿no? Proponemos un marco, ¿no? Un marco que invita, un marco que autoriza al abrazo, ¿no? Y después haremos, tenemos un dispositivo para poder plasmar la impresión y la expresión de que uno sintió con ese abrazo. Cada abrazo es uno y es singular. Uno puede se abrazar a sí mismo o puede ser un abrazo colectivo. Aquesta és la nostra proposta per apropar-nos de nou a l'abraçada. Vine i recupera l'abraçada. La